Els parcs són l'espai més habitual per desplegar una cursa d'orientació, però el CEP sap que per posar a prova les capacitats de l'esportista, amb la zona verda no n'hi ha prou. Carrers, carrerons i places també serveixen per amagar fites. Un bon exemple és l'entramat urbà que hi ha al voltant del Mercat de Santa Caterina, al barri de Santa Caterina. Allà es va celebrar dissabte el tercer circuit Barcelona Orientació, una jornada importantíssima per a l'entitat, ja que es tractava de la cursa número 100. Més d'un centenar de nens, nenes i joves van arribar aviat per recollir el seu esport ID i un mapa. Aquest presentava més o menys fites en funció de l'edat del participant. Una vegada preparats i preparades, marcaven la fita de sortida i arrencaven a córrer. A diferència d'altres circuits, Ciutat Vella presenta una dificultat extra per als corredors i corredores. Els edificis obligaven a canviar constantment de direcció. Un estímul més per celebrar el centenari de curses d'orientació del CEP. Quan ja havien marcat totes les fites, escolars i familiars tornaven al punt d'informació per descarregar l'esport ID i obtenir un diploma. A més, es van endur a casa una bossa amb obsequis gentilesa dels col·laboradors del CEP. El remat perfecte a una jornada històrica per al Consell de l'Esport Escolar de Barcelona.